Una de les coses que més crida l'atenció quan visitem el monestir de Santes Creus és l'espectacular tomba del rei Pere el Gran. Al seu costat, al terra, passa força desapercebuda una petita làpida que cobreix les restes del seu fidel almirall, Roger de Llúria. Aquest mariner, d'origen italià, es va passar gairebé tota la seva vida de batalla en batalla, conquerint territoris i posant-los a disposició del seu estimat rei. Val a dir que l'almirall sempre va ser generosament recompensat. Entrem en matèria, perquè parlar de Pere el Gran i de Carles d'Anjou era parlar de guerra. Aquests dos reis no es podien ni veure. L'any 1283, el papa Martí IV va decidir promoure una croada contra el català. De fet, el papa i el rei francès eren cosins. És evident que la motivació d'aquest rampell evangelitzador segurament no va ser només religiosa. 2 anys després, la guerra continuava. Així, l'any 1285, els francesos van decidir tirar pel dret i envair directament Catalunya. Però, ai las, ho van voler fer per mar. Greu error, perquè ja haurien d'haver sabut qui era, com les gastava i la fama que tenia arreu del Mediterrani Roger de Llúria. El rei Pere ho va tenir claríssim. Va posar el futur de Catalunya en mans del seu millor militar, fent-lo venir a correcuita des de Palerm, on, com si no, estava guanyant-se les garrofes a cops d'espasa. El primer que va veure Roger de Llúria en arribar a la costa catalana va ser una flota francesa estranyament arrenglerada. Els vaixells mantenien una formació extremadament estreta i allargada que feia les tasques de subministrament a les tropes instal·lades als pobles que anaven conquerint. I el nostre almirall va decidir atacar exactament al mig de la filera, a prop de les Illes Formigues, entre Palamós i Palafrugell. Ho va fer d'una manera potser no gaire estètica, embastint els vaixells francesos, així com sona, i llançant al mateix temps un atac massiu de virots, que són fletxes de ballesta. Segons el cronista Bernat d'Esclot, les tropes de l'almirall van matar més de 5.000 francesos. Els ferits, uns 300, van ser lligats amb una corda a la popa d'una galera i arrossegats mar endins fins a ofegar-los. Només van salvar la vida uns 50 oficials, aquells que semblaven més nobles, pels quals es va demanar un rescat. Tots els vaixells francesos van ser portats a Barcelona i posats a disposició del rei Pere. Als supervivents de la sagnant batalla naval, Roger de Llúria va ordenar de treure'ls els ulls, deixant-ne un de borni, perquè pogués pilotar el vaixell fins a França. A França es van esgarrifar tant amb el sadisme de l'almirall que van enviar un emissari a Cadaqués a parlar amb ell per intentar arribar a un acord o treva. La resposta va ser fulminant. Jo mai no pacto ni amb francesos ni amb provençals. I l'emissari el va avisar. Pensa que si no arribem a cap acord, el rei de França té previst d'enviar 300 galeres. I la resposta de Llúria: doncs ja ens pot enviar 1.000, que jo amb 100 ja en tindré prou. I millor que no gosen amb mi trobar en ninguna part. I va sentenciar amb la frase que l'ha fet passar a la posteritat: ni cap galera o lleny, però tampoc cap peix s'atrevirà a alçar-se sobre el mar si no porta l'escut del rei d'Aragó a la cua.